Ara, amb la nova tecnologia, ha aparegut una nova manera d'assetjament, el ciberassetjament. És quan t'insulten o atrapeixen a través de les xarxes socials. És per això que les de totes desinstal·lades. TikTok, Instagram, perquè tenen missatges d'insults. Però quan no és en les xarxes socials, és en l'escola. En els patis riuen de jo i m'insulten, perquè sóc negra, o tinc una religió que no els agrada, o més. Fins que vaig caure en la tristesa, cada vegada més a baix i profund, provant d'esquivar les desgràcies. Però no sempre funcionava. Quan troben una raó per riure de mi, em rebaixen, fins que un penya-segat ens divideixi. A l'escola em giten boles de paper i em piquen. I el pitjor és que quan una persona ho veu, fan que es caigui amenaçant-la. Fins que vaig tenir el coratge de parlar-ne als altres, del que em passava, i vam agafar mesures per ajudar-me. Em vaig sentir lliure i molt més lleugera, com si tots els problemes s'havien evaporat. Em vaig sentir molt més alegre i la gent va començar a apropar-se de jo. Si vosaltres també subiu assetjament o coneixeu algú que en pateix, truqueu al 116 111 a Catalunya o al 30 18 a França.